on està la salut de les revistes? Bueno, jo no sé si seria la persona més indicada per contestar la pregunta. Jo penso que la salut és bona si sí, ho, ho valorem pel nombre de capçaleres que estan sortint i de molt de prestigi i de molta qualitat. Vull dir, no són revistes allò amb tots els honors que van sortir a, amb èpoques pretèrites o fa 30 anys o 40 anys eh, a partir de la transició. Són revistes d'una qualitat molt notable i amb, amb la PEC, que és aquesta associació sí. de, de revistes eh, digitals i en paper, que, que, que publiquen revistes tan emblemàtiques i referencials a Catalunya com l'Avens o o, bueno, tota la... La, la farga llista. Bueno, tots els... Com, no sé, ara no me'l voldria equivocar, però fins a 150 o 200 revistes, podríem dir, que engloben i amb el seu interès que tenen, i més en van amb la relació que tenim fa temps amb el seu president, amb en Germà Capdevila, i amb... Doncs, que, que fa una revista, també. Ell amb... fa l'Esguar, que és una revista digital per tablet, només, es pot llegir, no la podeu vendre aquí. Eh, doncs fa temps que estàvem parlant, hem col·laborat en moltes coses, amb l'Esguar també, el seu moment amb Nació Digital també a través d'en Macià, però sobretot també d'en Germà i es va decidir això, de fer un, una col·laboració més estable i com que una de les formes que dóna en aquest tipus de col·laboracions i que donen moltes possibilitats, diguem-ne, de desenvolupar projectes és a través de les càtedres, que ara no em facis dir quantes, però la societat de Girona ja en té unes quantes, eh, es va concretar amb una càtedra al voltant d'aquest tema, però donant nom a un personatge important del món del periodisme i de les revistes, eh, que era l'Hipòlit Nadal Mallol, que era un periodista que es va exiliar mm, a la segona dècada del segle XX a l'Argentina i que allà va començar a publicar una revista, entre altres coses, entre altres activitats. Però probablement, probablement el que li ha donat més dimensió va ser publicar una revista durant fins als anys 70 del segle XX, que es deia Ressorgiment, a l'Argentina, i la gent de la PEC tenia un interès especial a, a mantenir la memòria d'aquest periodista exiliat, i que és de Port de la Selva, per cert, i, i vam quedar que la, la càtedra portaria el nom d'ell, però que desenvoluparíem projectes al voltant del tema de les revistes, de les revistes tant en paper com en digital, periodisme, tenen el seu espai en el mercat periodístic i, per tant, em fa pensar que podríem ser optimistes. Com arribes a ser arxiver de Sils? casualitats de la vida o no tantes casualitats de vida. Jo tenia una relació professional amb una activitat quan jo era molt jovenet, quan tenia 18 anys, amb Sils, quan jo treballava en, a, en el Banc Popular, que el cel sigui, eh, o allà em sigui, eh, eh, doncs, estava estudiant la carrera d'història, estava estudiant el, el primer cicle a la Universitat de Girona i el segon cicle a l'Autònoma, que és el que es portava al final de la dècada dels 70 i principis dels 80, i per tant vaig fer una sèrie de coneixences i tal. I després, quan jo ja em eh, començat a dedicar, des d'un punt de vista, no diré professional, perquè no cobrava, però des del punt de vista del desenvolupament de, de la meva carrera, que, que era la d'història, i en uns moments en què l'arxivística estava eh, doncs, eh, allò començant a lairar el vol, amb en Ramon Albert com a arxiver de Girona, doncs va ser aquell moment en què es van anar activant diversos projectes amb municipis divers, molt dispars, diguéssim. Dic dispars des d'un punt de vista demogràfic, no necessàriament havíem de pensar en, en municipis grans, però teníem el referent d'en Ramon Albert a Girona i per tant molta de gent o una, un, diversa gent de la meva generació i de la meva promoció d'estudiants de, d'història van trobar la porta d'entrada al bon professional de, de lo que estàvem estudiant a més de la, dels arxius i de l'arxivística. Quant temps hi vas estar, Sils? Sils, <laughs> com a arxiver, eh, home, bastant, eh? Ostres, 15 o 17 anys. Right. Passa que vaig anar alternant l'arxiu de Sils, l'arxiu de Begú, fins i tot classes a la universitat, ja en aquella època, com a associat, vull dir que compaginava diverses activitats, diguem-ne. Però en aquells moments, si se'm preguntava, jo era un professional de l'arxivística, diguem-ne. Mm -hmm. Has dit o has esmentat Begú. Mm -hmm. L'altre, què té a veure Begú amb tu? O tu què tens a veure amb Begú? Com vas a parar a Aquí són, són històries diferents no? i llargues també d'explicar. A tinc una, un, una primera un primer contacte a través de, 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 de la família de la meva dona. I després, a partir d'aquí, eh, connecto de manera molt, molt, molt bona amb el que era el regidor de cultura de l'època, l'Antoni Bonfill. Estem parlant de l'any 89, 1989-90, i bueno, això, lligant-ho amb el que he explicat de Sils i, i de l'embranzida del món dels arxius, doncs també els hi faig unes propostes d'activació, que és el que es portava en aquells moments, o els que teníem molt clar el que volíem nosaltres, activar els municipis a través dels arxius. Els arxius havien de ser el motor, el centre dinamitzador de la cultura en els municipis, així ho enteníem alguns, i per tant, no feien propostes estrictament de, de salvaguarda del patrimoni documental, que evidentment que sí, i de difusió, perquè era la nostra comesa essencial, sinó que, a més a més, el que proposàvem era això, fer una activació de la cultura tinguent com a, a, a centre o motor, diguem-ne, els arxius. De fet, allà surt la fira de Cubà i, i, tu tens contacte amb Cuba i et fas un expert pràcticament amb Cuba, fas llibres sobre Cuba. Explica'm tota la... com, com aquesta fira que ara ja la gent de Begur se'n va quan hi ha aquesta fira perquè hi va tanta gent. Home, mira, la... té a veure amb el, amb el, desenvolupament de la tasca meva d'arxiver. Jo fent d'arxiver municipal de Begur, rebo periòdicament cartes de gent residents a l'illa de Cuba que per qüestions personals i per qüestions d'acreditar diguéssim el seu passat d'origen més o menys diguem d'espanyol espanyol o català doncs s'interessen per aquest tema, envien cartes a l'arxiu demanant referents de, doncs, a partir d'un cognom, a veure si podíem estirar algun fil o lligar mínimament la història personal de cadascú per poder això precisament acreditar eh, oficialment aquest, aquest seu passat eh, d'origen doncs, català o espanyol. Llavors això era una, era una, una tasca que realment em restava bastant de, de temps eh, en la meva tasca d'arxiver i així us ho vaig expressant a l'Ajuntament del moment i els hi vaig dir que eh, això era un tema complementari que jo quasi no podia assumir per bé que em sabia molt de greu i que era un tema que em va començar a interessar molt. Estaríem parlant també de la final dels anys 90, més o menys. Bé, I a partir d'aquí vaig tenir una dedicació puntual per, quasi com per encàrrec del mateix Ajuntament de jo mateix fer recerca, a banda doncs, de la meva feina d'arxiver, de fer recerca al voltant d'aquest tema, me'n vaig anar a l'Havana, vaig anar a investigar, etcètera, etcètera i vaig aconseguir que aquest era l'objectiu, eh, rescabalar, diguéssim, i, i posar al descobert molts, de, molts noms eh, de gent de, de Begú que havia anat al llarg del segle XIX doncs, a fer o intentar fer a buscar una millor vida a Cuba, fins a documentar-ne a la ratlla de 500, 500 begorengs. I a partir d'aquí va començar la història. Després aquí li vam anar donant voltes en el tema, bueno, vam fer un llibre que es deia L'illa dels somnis, uh, aquest llibre és allà on te recollim tot, aquesta història que, de manera sintètica, he intentat explicar, i la veritat és que aquí és el que li va donar la dimensió, jo crec, eh, modestament, eh, del seu passat cubà, més enllà de les cases indianes, evidentment aquí no, no descobríem la xocolata del lloro, no? però era, era aquella, aquella cosa que estava, el, jo diria, en el, en el subconscient del vagorenc, de que tothom tenia aquell avi que, que havia anat a Cuba, però que ben bé era gairebé una nebulosa, a vegades quan començaven a mirar una mica endarrere. Això va permetre d'una banda donar satisfacció a aquesta gent de Cuba que s'interessava pel seu passat i de l'altra, doncs que la gent de Begur comencés a fer una mena de militància en favor d'aquesta part de la història tan important per Catalunya, òbviament, però per Begur en particular. I aquí comença la història. Eh, és curiós perquè parles de l'avi i l'avi s'ha fet famós és el de Palaf el de Calella de Palafrugell bueno, eh, jo crec que tothom reivindica el seu avi però esclar, si és el de l'Ortega Monasterio doncs esclar, seria una, una avi de... però bueno, no tenim l'exclusivitat, sí que és veritat que en aquells moments, van passar alguns anys després de la, de la publicació de l'Illa dels Somnis i ja és quan comencem a posar fil a l'agulla a altres projectes des de l'arxiu un d'ells és la la Fira d'Indians no només és la Fira d'Indians. La Fira d'Indians eh, té un objectiu claríssim. La Fira d'Indians era la manera de poder compaginar, diguéssim, el que era la recerca i, per tant, eh, jo diria la, la manera de poder eh, animar i activar fins i tot els responsables polítics de l'Ajuntament en aquesta direcció que havíem encetat feia ja uns anys amb, amb això, amb el llibre aquest, animar-los i donar-los una projecció més popular. Uh, des del meu punt de vista i permeto dir com a iniciador doncs, del moviment aquest allà a Bagú, la idea era poder d'una banda anar-ho legitimant culturalment o intel·lectualment a partir de la recerca i donar-li aquesta pàtina més mm, popular per entendre'ns, que va ser la Fira i que segurament ha sigut això que, que has dit, que també des del meu punt de vista ha sigut una deriva que que no seria la que jo creia que havia de tenir. I ara ja amb algú no hi tens, vull dir, per, part de qüestions familiars, però ja no, no hi treballes ni tens... No hi treballo, no hi tinc... Hi ha ja bon rotllo, però... Uh, no n'hi ha, no hi ha ni bo ni dolent, diguéssim. No... Sí que és veritat que uh, jo he continuat treballant, jo quan me'n vaig de Begur, uh, evidentment no hi deixo el tema de Begur, de Cuba, allà, sinó que, home, el deixo, no, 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 no és un ens físic, però sí que des del punt de vista de, del projecte de recerca, doncs aquest me l'emporto i al llarg dels anys hi continuo treballant, he publicat molt més eh, des de que sóc fora de Begú en relació a aquest tema que no pas des de que he estat a Begú, diguem-ne. A, a, Cuba quantes vegades hi has anat? Hòstia, eh, podria saber-ho perquè m'ho han preguntat diverses vegades, ah. però és allò com les escales de la catedral, <laughs> saps? Que mai s'hi ha, si ha 90 o 100 o 99, però jo diria que unes 6 o 7. Mm -hmm. ah. mm -hmm està sí, sí. per mi és excel·lent, jo recordo que es va sorprendre molt una, una vegada que, que em vaig estar amb, amb Manel Cuyàs i li vaig dir que si em perdia i no em trobava a Girona que em busquessin a l'Havana i ell va dir que era el primer que ho sentia, això. Que una persona li digués això. Cuyàs ah. es va sorprendre molt d'això. I, I ja no només les relacions personals que puguis haver-hi fet i de, doncs, de, de, de nucli d'amics, sinó he treballat eh, amb la, a la Universitat de l'Havana i en la càtedra que hi ha de estudis de català allà, mm. i per tant és molt gratificant això, comprovar com l'interès per, per Catalunya doncs, és, és elevat i, i els hi costa en principi eh, relativament poc eh, apuntar-se als projectes i per tant s'animen de manera bastant ràpida altra cosa és que després la cosa vagi una mica més lenta no?, a l'hora de desenvolupar els projectes però bueno Uh, insisteixo, és un tema que està obert i que jo crec que si tenim l'ocasió de, de mantenir-nos una temporada més per aquest món, poden donar alguns resultats, diguem-ne, més. Uh, hi ha un moviment que tu, has, per ser un dels impulsors i uh -huh. iniciadors, que és els, eh, el, eh, Garriguella, la gent de Garriguella. Mira, doncs recordaràs ara que t'he dit que el tema dels arxius jo el contemplava com un nucli d'activació cultural, més enllà del que se li pressuposa que ha de ser un arxiu, un arxiu històric, un arxiu administratiu, l'activació cultural passava també pel tema artístic i pel tema de les sales d'exposicions. A Begun hi havia una que quan vam rehabilitar un centre, que és allà on hi havia l'arxiu i la biblioteca, que era el centre de... que encara existeix, sortosament, el centre cultural Escoles Velles de Begur, doncs allà hi havia una... vam crear que els baixos, un... com que ho vam començar de nou tot, ens vam poder permetre doncs, de dissenyar els espais i vam dedicar un espai a baix, a, a les sales de baix d'aquestes antigues escoles, com a centre d'art, com a galeria, com, doncs això, com a sala d'exposicions. Doncs aquí ja tenim un espai, així els en vam crear un en l'Ajuntament, una mica més en precari, però és a partir d'aquí que jo començo a desenvolupar, diguem-ne el meu contactes, amb tota la meva modèstia en relació al coneixement del món de l'art però sí que estableixo contactes eh, aprofitant, doncs, ja coneixences sobretot de l'àrea més de Girona eh, però també l'extenem una mica, eh, vull mm. dir eh, doncs, jo què sé, vaig eh, tenir l'ocasió de tractar de manera molt reiterada Modés Cuixart que també el van fer exposar, però també va exposar jo què sé, en Lluís Roure, va exposar bueno, molta gent, no, també voldria començar a dir noms perquè em van exposar moltíssims, tant a, sobretot a Begur molts que els portava a Begur després anaven a Cils quasi vaig estar per les Germanals dos municipis. Però el tema que em comentes de Garriguella doncs, va ser allà on va prendre més forma, va ser precisament amb una proposta que tu també recordaràs que va ser a Sils, i el projecte va ser eh, fer una oferta o una proposta més que oferta a una sèrie d'artistes de, que doncs, dels quets, que alguns d'ells ja havien anat publicant, ai, publicant, ja havien anat exposant, sí. perdó, que sempre em marqués, m'ha ve al cap, perquè és una persona que tinc permanentment al cap, diguem-ne, però, jo què sé, doncs, des de... Mira, l'Oliveres, l'Oli, amb les en seves fotos... En Perpi, fontes, en Perpinyà, també. En Perpi, també, també eh, en Bosch Martí... Doncs se'ls va fer aquesta proposta que, a través de, de Bonar i d'en Ricard Planes, van eh, poder però... editar-ho, i van fer una exposició que, tenia una exposició i un, i un, llibret que tenia molt de sentit perquè era la manera que interpretaven des del món de l'art una llegenda popular molt arrelada a Sils, però amb una gran profunditat dins de la literatura popular catalana. Per tant, no era poca cosa, no era un conte eh, qualsevol, diguéssim, sinó que una llegenda, insisteixo, amb una projecció i una profunditat eh, molt interessant. I aquests artistes, doncs, cadascú se li va donar la llegenda que es havia publicat, no feia gaire, en una edició nova, i cadascú va fer la seva interpretació. I a partir d'aleshores, doncs, van fer l'exposició, va itinerar, si mal no recordo, fins i tot vam anar a Tordera, que és un dels llocs que, que transcorre, diguéssim, la llegenda de Pere Porter, i a partir d'aquí, doncs, ja entrant més amb el grup de Garriguella, doncs, això crec que va ser sobretot aquella època que vam començar a fer les trobades a casa d'en Jordi Gispert a, a Garriguella i és allà on l'Espel amb, amb la gent de l'Espel també, òbviament, i a l'Espel la Dolors Bosch també, no sí, me'n voldria sí, sí, sí. oblidar perquè ah, és un molt puntal molt important i sobretot a vegades Miquel Ruiz. Miquel també, Miquel Ruiz, a, a Miquel Simón, eh, ostres, a, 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 a <laughs> en... En, en, d'això, en l'Eglésies, que ja no hi és, pobre, en, Pep Iglesias. bueno, ostres, ara em sap greu perquè segur que me n'estic descuidant, ara estic intentant recordar, recordant, no? Segur que en deixem, sí. I, però, bueno, i, i era no. aquell moment he de reconèixer que una, una de les meves crosses més importants era Ben Marquès. Sí. Era amb qui periòdicament ens trobàvem, ell i jo, i, i, podíem estar fent una mica de cuina, diguéssim, i, i, i després l'Assemblea General passava a Garriguella, per entendre'ns. No, un gran dinar. Un gran dinar. I que vam bé, ja que dius bé, vam fer-li una exposició molt maca a Barcelona. A Besalú, a homenatge en Bep, van fer aquella exposició a Besalú en un museu que ja no hi és, que ara ja és un, és un altre museu, i també va ser una iniciativa molt interessant, jo penso, i va ser un... una excel·lent manera també de... de poder fer un recordatori que mai se'n faran prous eh, d'en Bep Marquès, diguem-ne. Però el que vam fer de, de la llegenda aquesta en Pere Porter, un dels que va participar, i malauradament en aquelles dates va morir, era en Robert Manera, i a través d'en de Robert Manera hem iniciat un altre moviment, aquest més, més de, la, de la Vall d'en Bas, diguem-ne, també uh -huh. d'en Joan Tamayo, eh, com a... a dir, aquell, aquell seria el coordinador, diguéssim, en Joan Tamayo, i, i hem estat, doncs, bastants anys intentant reivindicar la figura en Robert Manera a través d'un prei de llibres, ara ha sortit el segon poemes d'en Joan Tamayo, que l'hem presentat fa relativament poc a, a la Vall d'en Bas i que farem un itinerant i tal. Vull dir, què és el que dius tu? Això d'anar creant sinergies, que és aquesta expressió tan usada, diguéssim, anar creant sinergies i anar aconseguint, doncs, això, eh, buscant complicitats, en Ricard Planes, que deies de bon art, eh, sempre hi és, no hi és mai, però sempre hi és, i per tant, per tant, eh, sempre és útil, diguem-ne, i és, i és encantador la seva presència. Molt bé. Escolta, i a la universitat, exactament, ara què hi fas? A la universitat sóc professor titular ah, ja, ja, fa 12 no. anys, abans era agregat, sóc professor a l'àrea de comunicació i estic fent docència a comunicació amb un grau que es diu comunicació cultural, amb un grau que es diu publicitat i relacions públiques i sóc el director científic del campus de comunicació cultural Uh, institucional uh, i corporativa, a veure si no ho dic bé. I ara, a partir d'ara, amb aquest, amb aquest, amb aquest uh, càtedra que acabem de crear, que és una de les coses que m'adon més marxes, Déu -do. ho he de dir. Oh, bueno, són... jo sempre he dit el mateix, a mi abans me deien, ostres, que publiques bastant. Jo sempre deia, és la conseqüència de la meva feina. Jo quan estava al món dels arxius eh, publicava sobre arxivística, quan vaig començar a moure'm amb el tema de Cuba, publicava i espero publicar més sobre Cuba, i quan estem en el, en el món de la universitat, doncs lògicament els projectes que generen tenen una pàtina molt molt acadèmica per entendre'ns i molt universitària i molt de recerca universitària. Com com la veus la comunicació, vull dir el món de la comunicació com ho veus, la tele, la ràdio. Jo el que veig és que sempre quan expliquem que és una de meves, dels, me, dels meus àmbits que jo faig més història de la comunicació, i diguem que quan va aparèixer la ràdio a Catalunya a la segona meitat del segle XX, dels anys 20, perdó, i a Girona als anys 30, doncs vam dir que allò prioritzava la immediatesa i que tal, i que la, la ubicuitat i no sé què, doncs ara actualment estem en un moment de, de, jo diré una sobredosi per entendre'ns una mica de, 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 de plataformes i per tant de, de, de mitjans que no dic que sigui negatiu no, no dic que sigui ni negatiu ni positiu no podem posar portes al camp evidentment en l'àmbit aquest de la comunicació i de la tecnologia jo el que veig és que evidentment Poder ens vam il·lusionar precipitadament amb el món digital, pensant que trencaríem els monopolis de la comunicació per part dels grans grups i que l'individu tindria molta més capacitat per expressar sense filtres el que volia expressar. I potser el que ens hem decebut més és que ens hem donat compte que precisament els grans grups de comunicació continuen controlant, evidentment, i potser amb més crueltat que de fa uns anys, el panorama comunicatiu, i que la comunicació allò individualitzada doncs és una, una, una comunicació que queda diluïda en el marasme aquest, diguem-ne, de, de, la gran comunicació. Ara, mira, si amb hem guanyat és que sí, mira, però potser avui tu o jo farem una piulada i potser si tenim cinc m'agrades estarem molt contents perquè pensem que hi ha cinc persones que li han agradat el nostre missatge Uh, però bueno, si ens contentem això sí tenim aquests mitjans, eh uh, és veritat. No sóc pessimista, eh, jo no seré aquell que diré, "Ostres, sí que hem de ser molt molt prudents", i això és el que he tingut tot explicar a, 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 als alumnes, doncs, és de que hem de ser hem de ser suficientment conscients de que la comunicació pressuposa molts per anys i que per tant sempre hem d'estar permanentment amatents que els missatges que rebem no necessàriament, abans ens pensàvem que tot el que estava a internet era bo, era correcte, era real, era verídic i, i ens n'adonem que no, que el que hem de tenir és a, a aquesta actitud eh, molt, de, molt preventiva jo diria i sobretot molt crítica, molt crítica. Això seria el que jo, eh, sempre dic el mateix, jo. quan expliques el que expliques, dic si us queda, mira, fantàstic, seria un dels objectius complerts, però si sortiu d'aquí amb aquest esprit, diguéssim, crític i, i sapiguent eh, llegir fins i tot, jo diria, entre línies o escoltar, doncs em donaria per satisfet. I aquest seria la meva, la, la, la meva eh, no sé si recepta o si visió del, del món de la comunicació avui. thank <laughs> you